durant la tarda avui, des de la Joventut Socialista de Catalunya i des del Partit Socialista de Catalunya, volíem compartir una bona estona per parlar amb les entitats juvenils i les entitats de la referència, per parlar dels problemes de la joventut i per recalcar que tenim propostes i tenim un projecte polític que compta amb ells i compta amb nosaltres pel futur de Catalunya. Parlar de mobilitat, parlar del transport públic, parlar de l'obertura del metro divendres, parlar de l'ocupació i de l'atur juvenil com un dels problemes centrals, de l'accés a l'habitatge, dels nouvinguts, de la immigració, de tot allò que envolta tota la societat i que a més està afectant amb més complexitat i probablement amb més intensitat els joves del nostre país. El PSC ha incorporat al seu programa electoral la proposta que van fer les Joventuts Socialistes de Catalunya d'obrir el metro també les nits del divendres. Calculem que aquesta mesura suposarà 1 milió de viatges a l'any i això, a més de garantir una millor mobilitat i un oci nocturn a l'abast de tothom, implica també una cosa encara més important, no? Que és 1 milió de viatges en metro, és 1 milió menys de riscos en els desplaçaments en cotxe o en moto, no? Cadascú ha hagut preguntar una mica com està el tema en el seu àmbit. Jo, per exemple, li he preguntat com suposa ell que anirà a la trobada euromediterrània a Barcelona i li he demanat, sisplau, més esforços de cara a obrir nous vincles amb Europa, perquè així nosaltres, des del Consell i des de la Joventut Europea Federalista, ho tenim molt més fàcil. Jo, la meva pregunta ha sigut més... ha tingut molt a veure amb el col·lectiu magrebí, el qual no represento, però m'hi sento identificat, joves marroquis, i la meva pregunta en el sentit de les aules d'acollida, el tema de la inclusió de les noves generacions.